Poble, la revista de Vila-real, vol unir-se una vegada més a les festivitats, a la tradició i a tot quan succeïsca en la nostra ciutat. Per tal motiu, presenta un vídeo de la nostra gent, de les persones que amb participació en les penyes fan possible que les festes patronals siguin més populars, més obertes, més festives. Poble vol homenatjar a tots els que col·laboren amb les festes patronals de Sant Pasqual i la Mare de Déu de Gràcia. I com sempre, està amb la nostra gent. La prova més evident és la informació mensual que oferim des de fa 9 anys, perquè ens agraden les nostres coses, perquè ens agrada Vila-real. Poble s'unix al 2004, any en què celebrem el centenari de títol de ciutat i del tractament d'il·lustríssim al municipi, així com la celebració dels 25 anys de les festes populars, dels 25 anys d'il·lusions i festes. D'uns festejos on, més de recuperar el bou per la vila, es va impulsar la creació de penyes fent que estes es constituïren com el verdader motor de la festa. Amb l'arribada del primer Ajuntament Democràtic, en 1979, va arribar també el canvi per a les festes patronals, sent este important per a la consolidació que avui existís en la majoria d'actes que celebre. Durant les passades festes de Sant Pasqual van tindre lloc una sèrie d'actes commemoratius d'este aniversari tan especial. Actes que pretenien fer un nostàlgic repàs i homenatge a tots els vilarrelencs que des de les penyes han treballat per la consolidació de les nostres festes, aportant iniciatives i, en definitiva, enriquint les festes patronals de la nostra ciutat. Exposició de fotografies i indumentàries de les penyes, l'aportació de Pinella a la colla de gegants i el llançament de 25 carcasses cada dia van ser alguns dels actes portats a terme per la Comissió de Penyes durant les festes de Sant Pasqual. Però tot i aquestes celebracions, amb caràcter especial, l'aniversari real de la majoria de les penyes constituïdes legalment a l'any 1979 té lloc durant les festes de la Mare de Déu de Gràcia al mes de setembre. Concretament, van ser 22 les penyes que al setembre del 79 es van legalitzar, apostant així per unes festes més participatives, més populars i més obertes.
Avui quasi són 100 les legalitzades. Les penyes més actives van començar a prendre interès i algunes d'elles, com el Soll, no van tardar en constituir-se com a associació cultural i recreativa. A poc a poc va sorgir també la idea d'agrupació entre totes aquestes penyes, amb la finalitat d'aportar més iniciatives i treballar per la festa amb uns interessos conjunts. Va sorgir llavors la Comissió de Penyes. Tot el bon ambient que va començar a fluir entre les diverses penyes va fer que, a més de compartir i disfrutar les dues setmanes de festes patronals, començaren a crear-se activitats esportives, culturals, socials, recreatives, que durant la resta de l'any formaven part dels moments d'oci dels membres de les diferents penyes. Bon exemple d'aquest aspecte ho vam trobar als campionats de bàsquet, on el primer equip federat va ser la penya La Merla. També a la carrera ciclista Morella, organitzada per la penya Morapio, o als campionats de futbol sala local, també iniciativa del Morapio.